expectatives que tenia a l'hora de començar aquest projecte Stalkers era bàsicament tenir un apropament a la cultura des d'un altre punt de vista que no sigui simplement el de públic, que és el clàssic que tenim la majoria de persones i molt més si som joves i no tenim aquestes facilitats a l'hora d'entrar en aquest mundillo. I la veritat és que de moment està complint molt bé el que tenia previst d'això. I res, la meva expectativa d'aquest projecte bàsicament era conèixer tot un àmbit de programació, curadoria i tot això que jo desconec bastant, la veritat. I és una iniciativa per jovent que trobo que és molt interessant i que realment tothom l'hauria de gaudir. Les expectatives que tenia del projecte Stalker era conèixer gent jove que tingués interessos culturals com jo i obrir els horitzons i conèixer la realitat cultural de Catalunya. Les primeres impressions del projecte realment em cridaven molt la atenció, ja que m'encanten les arts en viu, i era una oportunitat única de viure-ho de ple i amb altra gent que comparteix també aquest gust. I que és una forma d'encarrilar-me més en el futur que vull que sigui en el marc de la gestió cultural. Perquè crec que era una oportunitat per conèixer gent de la meva edat que tenia els mateixos interessos que jo i que d'alguna manera podíem compartir aquesta experiència com de viure tota la gestió cultural des d'una altra perspectiva i alhora des de diferents perspectives, des de diferents festivals. Mis primeras expectativas en relación al Festival Salmon han sido como explotar la cabeza, como realmente que nada tenga sentido y a su vez todo lo tenga. No sé, es una forma de conectar y desconectar con diferentes realidades. I al Festival Salmon la veritat és que havia sentit diferents opinions i he quedat sorpresa. És un festival diferent, és una cosa que no estic acostumada a veure normalment i al principi sí que em va xocar i crec que em va costar una mica entrar-hi en les propostes que presenta aquest festival, però finalment he anat agafant el seu puntillo. Del Festival Salmon em quedo en que he pogut obrir molts debats diferents. També em puc dir que soc una persona que no està acostumada a aquest tipus d'escena i d'obres, però crec que això m'ha servit també per fer un open mind i poder anar més enllà de lo que és el concepte de l'obra i de la seva estètica. Y expectativas del Salmon tampoco tenía, o sea, venía literalmente sin expectativas de nada y nunca, yo no estoy acostumbrada a ver este estilo de piezas y me gusta que verlo ha hecho que rompa esquemas que tenía en la cabeza y me ha hecho, habían piezas que me chocaban y bueno, me ha hecho como expandir la mirada, digamos. M'ha inspirat molt veure que hi ha figures de curadoria que van més enllà de voler comprar un producte acabat, sinó que confien en el procés dels creadors, els acompanyen i que es crea una comunitat molt maca i després al final pot ser molt variat, et pot agradar més o menys, remoure més o menys, però és realment molt inspirador veure que hi ha aquesta altra vessant, no només econòmica, sinó també humana i creativa.